Les pistes poliesportives de les Tres Xemeneies canviaran d'aspecte ben aviat. L'Ajuntament ja ha començat les obres per cobrir-les i garantir així que la pràctica esportiva es podrà dur a terme independentment de les condicions meteorològiques. A més, els treballs preveuen l'ampliació de les pistes així com la renovació de les cistelles i el paviment i la instal·lació d'un marcador electrònic i graderies per a 126 espectadors. Estem molt contents que realment sigui finalment es vegi la llum. Aquest projecte, que és important per a les Tres Xemeneies, forma part també d'un altre gran projecte, que és el de la remodelació de la plaça, del parc de les Tres Xemeneies, això vindrà després, però vull dir que són iniciatives de les que estem molt contents i que són el fruit també d'un consens molt important amb el veïnat i els usuaris. Mira una passa, Roger! Mira una passa! En aquest equipament hi entrenen 7 entitats amb equips que van des de l'etapa escolar fins al sènior. Només en el darrer any la manca de cobertura ha provocat que els equips hagin perdut més de 170 hores d'entrenaments i partits perquè la pista estava humida. Estem molt satisfets. Això vol dir que la pista té també molt més rendiment, com a mínim aquests 3.000 euros que tenen contractats. A part que, com que l'eixamples una mica, de llargada és la mateixa, però l'eixamplada una mica, n'hi cabran dues pistes de mini que poden entrenar doble nanos entrenant a bàsquet. Les obres, que suposaran una inversió de 920.000 euros, acabaran al febrer. Fins llavors, els equips que utilitzen aquest poliesportiu podran entrenar en altres equipaments del districte, com les piscines Picornell, les instal·lacions de l'escola Carles I i l'Institut Consell de Cent i el camp de la bàscula.